amb els ulls ben oberts i atents. Així és com els nens han visitat aquests dies la Sagrada Família a través d'uns tallers dedicats a conèixer el Nadal a través de la façana del naixement. Amb les famílies anem a fer una volta i una descoberta sobretot del temple. L'interior, descobrir que aquelles columnes són com un box de pedra, després buscar la llum. L'activitat anomenada Ha passat un àngel permet entendre els més menuts l'arquitectura de Gaudí inspirada en la naturalesa. Van buscant els animals, les flors, els arbres, tenen molta més imaginació que els adults i llavors de seguida interpreten molt bé el que ha volgut plasmar l'Antonio Gaudí. Tot i passejar per l'interior del temple, l'activitat s'ubica just a la façana nord on els nens coneixeran qui són els àngels que envolten el naixement de Jesús. Allà doncs, anem a descobrir doncs, tots aquests tipus d'àngels que apareixen, tot i fent una dinamització. Tenim uns materials que repartim, cada nen té una figura d'un d'aquests àngels i l'ha de col·locar en aquest material, en aquesta reproducció amb cartró que tenim de la façana del naixement. També ha estat una oportunitat única pels pares, algun dels quals ha pogut visitar per primer cop la basílica. De pas, hem aprofitat per veure tota la nau principal que ja està acabada i una mica el que es veu des de fora, no, també. Per portar a la pràctica les explicacions de la guia, el taller finalitza amb una activitat plàstica, on els nens poden decorar al seu gust els àngels que han descobert. Una visita diferent dins la Sagrada Família, que ha deixat a tots convençuts, grans i petits. Han treballat Gaudí al col·legi, a l'escola, i perquè és un dels monuments més emblemàtics de Barcelona, i volia que el coneixessin. A mi m'ha agradat la façana perquè hi ha tot el naixement de Jesús. És una activitat molt entretinguda i els involucra una mica doncs, en el món doncs, de les esglésies, dels temples, de l'arquitectura, del Nadal, a la fi. L'activitat s'allargarà fins al cap de setmana abans de Nadal.